Este passat dissabte els valencians celebraven el dia de la seva festa i Carcaixent no ha sigut una excepció. Els veïns d'esta ciutat es sumaven a les commemoracions del 9 d'octubre. És el dia gran de la comunitat valenciana. És un dia molt gran per a Carcaixent. Se fa honor a les nostres tradicions, ahí tenim una muixaranga nova. Després silenci, trencat de nou per la dolçaina que interpreta els inconfundibles sons de la muixaranga. La muixaranga ja existeix a Carcaixent ja fa molts anys. El que passa que durant 90 anys es va perdre i fa un parell d'anys decidim un grup d'amics tornar-la a recuperar per a les festes del Corpus i les del patronat del poble. La colla, creada fa només 3 anys, ofereix als veïns figures i torres fruit dels assajos que realitzen durant tot l'any. Assagem tots els dissabtes de vesprà, és a dir, en la mesura que pot la gent que li permet el treball o les seves obligacions, assagem els dissabtes en el Col·legi Murillo, en el Francesc Pons, que ens deixen el seu gimnàs i assagem allí. Els muixaranguers aprofitaven este acte per a fer una crida als seus veïns. La veritat que estem un any ja que volem que s'apunte gent, perquè quan més gent s'apunte més coses podrem fer, més altures, més figures, vistoses que cara a la gent, perquè clar, la gent que potser necessita confiança, veure gent que n'hi ha alrededor, per si es pugui caure que no es faci mal.